Bon dia, com esteu? Avui ens toca bloc funcional. Com la mateixa paraula diu, es tracten d'exercicis funcionals, és a dir, el més semblants a la nostra realitat quotidiana. I per què ens serviran aquests exercicis? Doncs ens serviran per tonificar les extremitats inferiors, per treballar la zona del core, la zona abdominolumbar, i que això alhora ens ajudarà a estabilitzar la columna vertebral. Treballarem alhora un bon equilibri muscular i també farem un treball cardiovascular. Ja veureu que si us hi apliqueu bé, suareu de valent. I tot això ens servirà per prevenir possibles lesions. I què és el més important? Que ho podreu fer-ho des de casa, sense pràcticament material i amb la vostra pròpia ajuda del cos. Per tant, ja ens hi podem posar. Acció! Hola, jo sóc l'Anna. Benvinguts a una sessió de Cool 10. Farem un treball focalitzat a la tonificació de cames, glutis i abdominals. Preparats? Perfecte. Comencem amb l'escalfament, preparació a la part principal. Baixa la teva cadera, allarga l'esquena, obre els genolls cap enfora, obre espatlles, cap enrere. Puja, preparant la cintura escapular, baixa, torna, obre, puja, baixa. 1, 2, 3 i 4. Recorda mantenir l'esquena ben recta. Moviments ben grans. 1, 2, 3. Perfecte. Baixa i puja. Suau. La cadera ben cap a baix, buscant l'alçada dels genolls. El melic endins. Respira. Molt bé. Ves a buscar els peus. Puja la cadera, torna a baixar-la i torna a dalt. Baixa, aixeca la cadera, allarga els genolls i torna a pujar. Una mica més ràpid. 1, 2, 3 i 4. Despertem el cos. Una miqueta més. Intenta mantenir, allarga l'esquena. Una vegada més. Perfecte. Mira, un squat i un lunge. A l'esquat, lunge contrari. Són exercicis que et trobaràs a la part principal. Ja saps que ara mateix focalitzes el treball a les teves cames, al gluti i a l'abdominal. 5 segons. 4, 3, 2 i 1. Molt bé. Vine al terra, trepitja enrere, trepitja endavant i puja. Baixa, trepitja amb la cama contrària, endavant i a dalt. Pots anar més lent si ho necessites. No corris. Si pots, ves més ràpid. Si ho necessites, ves més lent. Busca el teu ritme. Tornem a dalt. Bé, aquesta ha quedat a baix. Busquem el treball d'estabilitat. Allarga el teu cos amb força. Mira, trepitja amb el teu peu dret. I continues el treball de mobilitat. Canvia. Peu contrari ben a prop de la teva mà del davant. Mou espatlles, mou. Bé. Un cop més. Et quedes a la taula. I si pots, aixeca un peu, una miqueta, i després l'altre. Si ho necessites, deixa els teus genolls al terra. Em poso de costat perquè ho puguis veure millor. Sí? Tens l'opció de mantenir genolls al terra o a dalt. Perfecte. Molt bé, trepitja endavant. Torna a pujar lent. Espatlles. I comencem la part principal.
Preparem la part global. Treball de músculs grans, baixa i puja. Vinga. Donem-li ritme, energia, respira. Portant la teva cadera enrere, a baix. No cal que vagis a cap ritme. Empeny els teus genolls cap a la punta dels peus. Pots tenir els braços a dalt, pots deixar-los a baix. 10 segons més. Avui el treball és sense material, així que utilitzarem el teu propi pes del cos. Molt bé. Mira ara, canviem. Un i l'altre, però vine endavant. Endavant, dreta, esquerra. Fes un pas ben gran endavant, portant el genoll direcció al terra. El taló del darrere, quedarà dalt, buscant 90 graus a cada genoll. Mantingues el pit ben a dalt. Cada exercici, uns 30 segons. Vinga, amb força cap a dalt. Perfecte, em quedo. Aguanta baix. Queda aquí, empeny els genolls en fora, el pit a dalt. Aguantem, aguantem. Queda't. Aguanta. Pots quedar-te ben a prop d'una cadira si ho necessites o recolzar la teva esquena en la paret. Aguanta. Respira, aguanta encara 10 segons. Aguanta. Has de sentir com el pes del teu cos recau sobre els talons. Una mica més. 3, 2, 1. Molt bé, tornem a començar. La cadera cap a baix, enrere, suau. Comences ja a sentir-ho? La calor al cos, la suor, la teva respiració s'accelera. Si pots, baixa una mica més la cadera, activa més aquest gluti gran, gluti major. Apreta fort quan pugis, gluti, peus contra el terra. Recorda que pots deixar els braços a dalt si t'ajuda. Utilitza el teu propi ritme d'entrenament. Molt bé, i tornem amb els lunge, ràpids endavant. Canviant de cama, alterna. Un pas ben gran, el genoll al terra, el taló a dalt. Continua, 20 segons més. És important que el teu pit segueixi a dalt. Empeny amb força al terra i torna enrere. 10 segons més. What do you mean? Aguanta, aguanta. Perfecte. Ens quedem. Baixa i aguanta. Esquena recta. Espatlles lluny de les orelles. Cadera a l'alçada de genolls. Aguanta. Respira, Treball isomètric. Aquest costa una mica més d'aguantar. Intenta mantenir-lo. Respira. Et queden només 10 segons. Aguanta. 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 Apreta gluti. Respira últims segons. Et queden 5 segons. 4, 3, 2, 1. I última sèrie. Només una i ja ho tens. Vint segons. Vinga, baixa aquesta cadera, No baixis el ritme. Són només 25 minuts on entrenaràs, així que intenta donar-ho tot. 10 segons. Cinc, 4, 3, 2,
1, perfecte. Som-hi, al lunge. Grans aquests passos. Vinga, amb força cap a dalt. Recorda que pots augmentar o disminuir el ritme si ho necessites, però et demanaré que, si us plau, continuïs i no paris. La clau és la constància. Aquí, ara, avui, amb mi, 10 segons. Què tal? Com van les cames? Comences a sentir-ho ja, no? Ei, ens quedem a baix? El regal, vine a baix. Aguanta! Espatlles a baix, enrere. Fort el gluti. Fort el melic endins. Aguanta, aguanta, aguanta. Respira. Recorda que pots apropar-te a una cadira, pots apropar-te a la paret, el que tu necessitis. Si pots, mantinga't. O això una mica més. Sí. Això que sents, això que crema, és el que fa que milloris. Ei, perfecte, deixa anar una mica les cames. Primera part, ja la tens. Molt bé, anem a per una part una mica més específica. Treball de gluti mig. Busquem un treball de la part lateral del gluti. Puja i baixa. Busca aguantar l'equilibri. Si tens un mirall, fixa't bé en mantenir la cadera i les espatlles ben alineades. Pots recolzar el peu al terra. Pots buscar una miqueta més de... Per què no? Sense tocar el terra. Últims 10 segons. Vinga, aguanta aquest repte. Intenta-ho sense tocar el terra aquest cop. 5 segons. 4, 3, 2, 1. Ei, perfecte. Aixeca el genoll i enrere. Apreta el gluti. Em passo d'un costat perquè ho vegis. Aixeca el genoll, el gluti ben enrere, ben fort, mantenint el pit a dalt. Ei, aquest cop, quan apretis fort, inclina't. Puja, inclina't. Has de sentir ben fort el gluti. Ben estirada la cadera. Aguanta aquest equilibri, Últims 10 segons. Bien. Allarga el coll. Si ho necessites, trepitja el terra. Trepitja cada cop que baixis el peu. Queda't a baix. Aguanta. Pots allargar els braços, deixa'ls caure. Pots quedar-te més inclinat. Cap a dalt o cap a baix. Apreta, apreta i aguanta. 10 segons. Respira. Allarga el pit. 5 segons. 4, 3, 2, 1 i a dalt. Perfecte. Bien? Aguanta. Anem a l'altre costat. De nou, l'esquena ben recta, el cos ben alineat. Cama llarga al costat. Respira. Has de sentir com comença a cremar el costat. Les espatlles iguals, el coll ben llarg. 10 segons més. Vinga. El melic endins, el gluti dret ben fort, aguantant equilibri, activant tota la zona del mig, encara que estiguis movent la cama. Nois, vale? A dalt i enrere. Recorda, pots utilitzar un mirall per observar que la teva esquena està ben recta i la cadera ben estirada. Si pots, inclina't. El repte comença. Gluti fort cada cop que portis la cama enrere. 10 segons més. Pots anar més a baix o pots inclús recolzar el peu al terra. Bé, ens quedem a baix. Aguanta.
cames ben estirades, braços cap al terra. Recorda, pots inclinar-te menys o més. Aguanta, aguanta. Empenya el peu cap a dalt, allarga la cadera. Aguanta, 3, 2, 1 i a dalt. Perfecte. Tenim ja la part del mig. Comencem amb una miqueta de treball de zona del centre abdominal. Recolza les teves mans a sota de les espatlles. Si tens una estoreta, posa-te-la a sota dels genolls i de les mans. Baixa els genolls, aixeca'ls. Suau. Has de sentir la teva esquena ben recta, el cap s'allarga endavant, les mans a sota de les espatlles, la cadera alineada a la resta del cos. Aguanta, 10 últims segons. Estira i flexiona. Allarga i recolza. Bé? Atenció, pots quedar-te en el terra. Porta una mà a l'espatlla contrària. Mà, sense pressa. 20 segons més. Has de sentir el teu abdomen ben fort, el melic endins, el gluti activat. Alhora, objectiu, que la teva cadera no baixi. El cos ben en línia. Aguantem. Una mica de repte. Aixeca els genolls i prou des d'aquí. Si no, sempre tindràs l'opció de deixar els genolls al terra. Si ho necessites, deixa'ls sota de les teves caderes. Perfecte. Recolza un genoll, allarga el braç. La teva cama estirada. Tens l'opció de deixar el genoll a baix o a dalt. Aguantem. Respira. Allarga el cos. No deixis caure el cap. Allarga. Només 12 segons més. Aguanta. Has de sentir com la teva cadera no vol baixar. Alinea el cos. Últims segons. 3, 2, 1. Perfecte. Molt bé. Tornem a la part principal. El cos s'allarga, genolls al terra. Puja i baixa. Sense pressa. Pots anar més ràpid o més lent. Busca el teu ritme d'entrenament. I respira. I allarga el cos. Sent la força a tot arreu. 10 segons. Exhala. Inhala. Exhala. Inhala. Una més. Vale? Genolls al terra. I de nou, la mà a un costat i a l'altre. Intenta que la teva mà no baixi de cop. Fes-ho controlat, sense moure el cos. El repte, amb els genolls a dalt. Si no ho has fet abans, pots intentar-ho ara. Recorda que la teva cadera no es pot moure. Aguanta l'equilibri. Últims 10 segons. Ànims. Quan més lent sigui, molt millor. Perfecte. Baixa el genoll al terra. Allarga la cadera, allarga el braç. Coll llarg. Si pots, els dos genolls al terra, a dalt. Aguanta, 20 segons. Anem. Recorda, no deixis que la teva cadera baixi. Puja, allarga. Sents la tensió a la zona lateral? 10 últims segons. Amb força, 5 segons. 4, 3, 2, 1. Perfecte.
Molt bé. Veus? Una part més. Busquem el treball específic. Flexiona el genoll de baix, recolza la teva orella sobre el braç i la teva cama puja i baixa. El melic endins. Tornem a la part específica. Suau. Intenta mantenir la teva cama ben enrere, l'abdominal ben fort. No deixis que el teu cos es vagi movent. 10 segons. Exhala al pujar a la cama. Inhala al baixar. Sense tocar el terra, 3, 2, 1. Perfecte. Posa't mirant cap a dalt. Deixa els peus al terra. Puja i baixa. Apreta, empeny el gluti cap a dalt. La cadera s'alinea. Busca una línia entre genolls i espatlles. Deixa les mans al terra. I empeny. 10 segons. Cinc, 4, 3, 2, 1. Perfecte. Tornem-hi. Cap a l'altre costat. Genoll de baix, flexionat, i la cama puja i baixa. Allarga el coll, mira endavant. Recordes? Abdomen fort. Porta les costelles cap endins. I no deixis que el peu de la cama que mous vagi al terra. Mantingues la cadera forta, ben alineada. 20 últims segons i acabem amb aquesta part específica. Aguanta. Porta la cama enrere, mantingues el gluti fort. 10 segons. Exhala. Inhala. 5, 4, 3, 2, 1. Perfecte. Vine cap a dalt. Aixeca't amb compte. I una última part global on treballaràs una miqueta més intens. Busquem el treball de pliometria. De moment, prepara't. Els peus a sota de les espatlles. Donem-li un plus d'intensitat a l'entrenament d'avui. Baixa, empeny, a baix i a dalt. Si no pots, ja saps que pots simplement fer els squats. Puja i baixa. Recolza els peus en el terra bé. 10 segons. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pausa. Última. Vine endavant. Te'n recordes del principi? És l'últim repte que et demano. Genolls cap a baix. I si pots, saltem. Som-hi? 1 i 2. Seran només 15 segons. Baixa. Últim 5, 4, 3, 2, 1. Pausa. Deixa anar les cames. Perfecte. Molt bé. I agafa aire. Exhala. Més? Deixa que la sang vagi baixant lentament. Vale. Ja ho tenim? Anem a estirar una mica. Mira, obre les cames. Mira cap a un costat. Pots recolzar la mà al terra, quedar-te com vulguis. Deixa caure la cadera, allarga l'esquena, gira. Pots deixar el genoll al terra o pots deixar-lo a dalt. Empeny, puja el pit.
Perfecte. Vine cap al centre i canvia. Inclina't a l'altre costat. Pots quedar-te a dalt, a baix. Perfecte, torna al centre, puja a dalt. Molt bé. Ajunta genolls, taló al gluti. Cap a un costat, allarga tot el cos. Molt bé. A l'altre costat, taló cap a tu. Alineant genolls. Abdomen fort. Creua i allarga. Què tal? Com t'has sentit? Braços endavant. Arrodoneix l'esquena. Puja. Obre. Enrere. Tanca. Agafa aire. Quina baix. I puja lent. Nois, agafem aire. I fins aquí. Moltes gràcies i bona feina.